Hola, gent de Vacarisses, benvinguts a una altra recomanació literària. En aquest cas no és literalment literària, és més aviat de videojocs. Val? Ja sabeu que a la biblioteca tenim diversos videojocs de diverses plataformes i n'anirem tenint més. Vinc a recomanar-vos aquest joc, el Zelda Link's Awakening, de la Nintendo Switch. És un joc que és un remake de l'original, de la Game Boy, una consola portàtil que molts dels vostres pares i mares segurament recordaran amb molt de carinyo. Doncs aquest joc s'han revisat els gràfics, val? Se li ha fet un rentat de cara bastant brutal i té també una jugabilitat molt clàssica, però alhora també ha sigut adaptada i retocada per adaptar-se més als estàndards actuals. I bé, és una aventura molt colorida en la que Link comença que naufraga i va parar a una misteriosa illa, la illa de Koholint, un nom així bastant curiós, i bé, ha d'anar resolent diversos enigmes, puzzles, s'ha d'endinsar en masmorres. Bé, una aventura Zelda bastant clàssica, però alhora molt recomanable, de debò que la recomano molt. Dista molt del Zelda que molts coneixeu ara, el Breath of the Wild, aquest és més un món obert, aquest també vindria a ser un món obert, però l'hem d'entendre com s'entenien abans els jocs. Val? I bé, aquesta és la meva recomanació, us animo molt a endinsar-vos a la saga Zelda, els que no ho hagueu fet, i els que ja tingueu una mica més de rodatge amb això, de debò que us recomano molt aquest títol. Moltes gràcies, adeu.